Hola a totes i a tots. Gravei aquest vídeo perquè ara en aquesta situació és un poc complicat poder acostar-me a vosaltres i tocar-vos a la porta. I he pensat que la millor forma en la que podia fer-ho és mitjançant un vídeo. Em presente. Per a tots aquells que no em conegueu, el meu nom és Anna Guix i treballo en la xarxa de biblioteques de Gandia. En aquest cas, jo treballo en la Biblioteca de Santa Anna, la biblioteca del vostre barri. Aprofite, com vos dic, gravar aquest vídeo per ensenyar-vos un poquet a tota aquella gent que no heu vingut mai i que vos agrada llegir o vos apetiria llegir, quines novetats són les que tinc. D'acord? Les últimes novetats, per exemple, La gran catàstrofe amarilla de J. Benítez, per a tota aquella gent que vos agrada i sou seguidors de Benítez, així la tindríeu. També una que m'ha agradat moltíssim és L'ordre del temps. És veritat que no és una narrativa, diríem, no és una novel·la, no? És una narrativa un poc més densa o específica, no parla del temps, de la física, però no obstant l'autor el que fa és parlar d'una forma tan senzilla i tan a peu de carrer que l'entens perfectament, inclús el parla de física quàntica i saps d'allò que està parlant. Per això aquest autor el recomano, em va encantar este llibre, mireu. També us recomano l'últim premi Joan Martorell, que ja el tenim ací, el que em queda de tu. Tracta el tema de l'Alzheimer. Està molt bé, de veres. Si s'animeu a llegir en valencià, així el teniu. I com no, El desorden que dejas, l'última novel·la, l'última tendència a Netflix, una de les sèries que més està pegant avui en dia. Ho teniu així. Recordar-vos que la biblioteca i els llibres han estat sempre grans companys del nostre dia a dia durant la quarantena i durant aquests moments de soledat. Són ells els que moltes vegades ens ajuden a que la ment s'evadisca d'allò que a diari vivim, no? Per això vos recomano que seguiu llegint, seguiu vingueu a les biblioteques, perquè nosaltres estem orgullosos de vosaltres i orgulloses de vosaltres. I sense vosaltres les biblioteques no tenen ningú sentit. I sé que els llibres, perquè molts i moltes de vosaltres m'ho digueu, són bons terapeutes. Molta salut per a tots i així vos esperen la Biblioteca de Santa Anna, amb molta gana de poder conèixer-vos a tota la gent del barri. Una abraçada ben forta. Podeu trobar-nos ací, en la plaça de Santa Anna, just en l'edifici on es troba el centre de dia de l'Alzheimer. Ací el trobeu. Aquest edifici groguet, en la primera planta, teniu la vostra biblioteca.